Sergi Planagumà serà el nou cap de llista de Gent per Serinyà a les properes eleccions municipals. Josep Antoni Ramon es retira de la primera línia de la política municipal, tot i que seguirà en el número 2 de la llista. Josep Antoni Ramon és alcalde de Serinyà des de fa 16 anys, amb 4 legislatures a l'esquena, les 3 últimes amb majoria absoluta. L'actual batlle ha explicat que, tot i que podria tornar a encapçalar el projecte, ha decidit fer un pas enrere per donar l'oportunitat a altra gent amb empenta i ganes de ser alcalde i treballar pel municipi. Jo no em sento, diguem-ne, amb la necessitat de plegar. Ara, també és veritat que si jo em quedo, evidentment la gent m'hauria de votar, no?, i puc sortir o no puc sortir, però també hi ha altra gent que ha de tenir l'oportunitat d'ocupar aquest lloc, perquè si no al final aquesta gent que avui potser està motivada, doncs d'aquí 4 anys més o 8 anys ja no ho estarà, no? I per tant, si ara la persona té la il·lusió, les ganes i l'avalua, em sembla molt egoista per la meva part, perquè jo ja ho he fet 4 legislatures, jo ja sé el que és ser alcalde. També és veritat que haig de reconèixer que, en fi, tenir, diguem-ne, situar-me en un segon lloc, doncs ja no és tan exigent, ja no és aquest dia a dia, que segurament que m'anirà bé, també, no? Sergi Planagumà és regidor de l'Ajuntament de Serinyà des de fa 8 anys, en les últimes 2 legislatures. El nou cap de llista assegura que continuarà treballant pel poble i recorda que venen projectes engrescadors en els propers anys, com l'ampliació de l'escola Vora Gran o la construcció d'una nova estació depuradora, 2 projectes que representaran una inversió de més de 5 milions d'euros. Així mateix considera que és imprescindible posar en el centre d'atenció a la gent del municipi i és per això que assegura que volen continuar potenciant l'activitat social en projectes com el de Can Xerric o el suport a les entitats. De fet, avui estem en un espai que és Can Xerric, que és una de les apostes d'aquesta última legislatura que ha tingut el projecte de Gent per Serinyà, que creiem que hem de potenciar i l'hem de fer créixer. Perquè pensem que si tenim una activitat social activa en el nostre poble, tindrem un poble viu i això farà que tinguem un poble actiu on aquestes persones que venen aquí puguin crear xarxa i puguin sentir-se molt més arrelades. Sergi Planagumà ha explicat que estan confeccionant la resta de la llista d'acord amb les necessitats del municipi i la pluralitat que volen tenir en el projecte de Gent per Serinyà. En aquest sentit, el cap de llista ha avançat que engegaran un procés participatiu a través de les xarxes socials per copsar les opinions dels ciutadans de la població.